Soc Zurich, a la gala dels premis Pilota d'Or 2011. Atenció, és la Pilota d'Or i no el Pilota d'Or. La FIFA m'ha premiat perquè ningú ha dit tantes vegades Messi és el millor jugador del món com jo. En fi, ens han dit aquest any que per fer la gala més divertida han inventat proves. Però atenció, que comença. Bonsoir, bona nit. Comença la primera prova de la gala, la prova del físic. És el torn de Cristiano Ronaldo. Si se me vota por mi cuerpo, no tengo rival. I ara és el torn de Leo Messi. I ara les preguntes de cultura general. Cultura? Si no fossis tu, quin personatge històric t'hauria agradat ser? Sin duda, Leo Messi. Gràcies. Claro. Així tindria l'oportunitat d'estar en esta gala i poder tocar al semidiós que soy jo. I a Messi? Bueno, yo sin duda me hubiera gustado ser Diego Armando Maradona. Porque seguro que si yo fuera el entrenador de Argentina no hubiéramos hecho el ridículo que hicimos en Sudáfrica. Atenció, ja està tot decidit. I tot fa pensar que una vegada més Messi s'endurà el premi als morros de Cristiano Ronaldo. I la Pilota d'Or 2011 és per... No puede ser, pero si yo lo gano todo. Perdona, noi, però ara mateix qui ho guanya tot som nosaltres. I prepareu-vos que anem pels Oscars. És indignant. Si és una pel·lícula de pobres i baratos. Però una vegada estic d'acord amb el burro de Cristiano Ronaldo. Messi té millor cos i és infinitament més intel·ligent que aquest actor. Mira, pel que acabo de dir, ja m'avança el Pilota d'Or 2012. I tot gràcies aquí per parlar de Messi. El del 2013. Gràcies, Messi. El del 2014, això és impressionant. Messi, el millor jugador del món. Estic molt content. Gràcies, Messi. Impressionant.